Ja parlem de cultura, perquè hi comencem parlant de la figura de Rob Zombie, un polifacètic artista nord-americà que ha dirigit diferents pel·lícules de terror i té una carrera de renom com a músic de heavy metal. Per aquest motiu, l'escriptor i periodista martorellenc Ivan Alloé li ha dedicat el seu darrer llibre. Rob Zombie, el renegado del diablo. Aquest és el títol de la darrera obra del martorellenc Ivan Alloé. L'escriptor i periodista ha volgut centrar-se en el fundador del grup americà de heavy metal White Zombie, una figura que ha tret el ballesar des de ben petit. Des de que estava White Zombie, des del 85 cap endavant, i després quan es va fer ja en solitari com a Rob Zombie, sempre li ha tingut molta admiració, no? I després ja, a partir del 2003, que ja va estrenar la pel·li de La casa de los mil cadáveres, pues encara més fan. El llibre busca fer un esbós del polifacètic artista nord-americà recorrent les diferents etapes de la seva vida. Val a dir que, a banda de músic, Zombie ha estat director de cinema i dibuixant de còmic. Al llibre també s'hi poden trobar fotografies inèdites a Europa cedides per la baixista de White Zombie i exparella de l'artista nord-americà. Clar, perquè els crítics de cinema de terror tots diuen que si fa el mateix, que si fa més de lo mateix, però per mi la veritat és que no fa més de lo mateix. Sap agafar els clàssics, els passa pel seu filtre, no? I et fa una pel·li inspirada en els clàssics, però que té molta personalitat. El 12 de novembre, Ivan Alloé presentarà el seu llibre al Centre Cívic de Camp Antiquet, conjuntament amb la projecció de la primera pel·lícula dirigida per Rob Zombie, La casa dels mil cadàvers. De cara al futur, Alloé ja està treballant en una nova obra basada en la relació de les dones al món del rock i del heavy metal.